aquest vídeo us volem informar de les mesures que el Departament de Docència de la Federació Catalana de Tenis ha activat per tal de facilitar l'accés a la formació de tècnics i tècniques durant el període de confinament. La primera és la creació d'un curs en línia d'especialista en ensenyament del tenis. Aquest curs es desenvoluparà d'una manera no presencial, a través d'aules virtuals, videoclasses i videoconferències. El curs es durà a terme durant el mes de maig. La segona mesura és la celebració d'una sèrie de webinars o ponències de caràcter obert amb diferents especialistes del món del tenis. Analitzaran, debatran i donaran el seu punt de vista sobre diferents temàtiques que considerem del vostre interès. Si estàs interessat en qualsevol d'aquestes dues actuacions que la Federació ha posat en marxa, entra a la pàgina web i consulta-les i inscriu-te. Moltes gràcies i molta salut!